En aquest cas, és l'informe, acabava de rebre l'informe que m'havia enviat el Conca. No sé si sabeu que a Catalunya ara tenim una nova institució que no substitueix cap altra i per tant que s'afegeix a les que ja existeixen, que s'anomena Conca, que és el Consell Nacional de la Cultura i les Arts, que suposadament ha de agilitzar i dinamitzar la cultura en el Principat de Catalunya. Com que l'acabava de rebre i vaig pensar que d'alguna cosa havia de parlar, em vaig fixar en algunes dades en concret sobre la literatura a Catalunya els últims anys, 2008, 2009 i al principi del 2010. I no m'agraden les xifres, soc molt de lletres i probablement aquí potser també hi ha més gent de lletres que de xifres, no ho sé, però vaig pensar que per començar potser valia la pena recordar algunes de les xifres que apareixen en aquest informe. I són xifres que em penso que són positives. Són xifres que donen bones notícies i que potser queden amagades de vegades en la situació de crisi i de pessimisme ambiental que ens envolten. I com que, de fet, les meves reflexions sobre la novel·la són també, em sembla, positives i optimistes, vaig pensar que per una vegada podria ser que l'informe s'acostés a la realitat i les teories i les reflexions que fem a vegades els crítics o els estudiosos podria ser que també fossin coherents amb l'estat real de les coses. Per exemple, i ja em disculpareu perquè l'informe fa referència només estrictament a Catalunya, a les 4 províncies catalanes i per tant no inclou les Illes Balears i no inclou el País Valencià. Però estic convençut que la tendència és exactament la mateixa. Per exemple, a Catalunya hi ha en aquests moments 306 editorials. Un 9% més, un 9% més que fa 3 anys. És a dir, hi ha més editorials. De 278 hem passat a 306. Això ocupa en concret 6.300 persones. 6.300 persones treballen en el món editorial, en les editorials privades i treballen en les empreses d'aquestes editorials. Els llibres que es publiquen en català a Catalunya van ser l'any passat 8.507. 8.507 llibres publicats en català, excloent el País Valencià i excloent les Illes Balears. Tot i això, a Catalunya es van publicar 32.741 llibres. Això vol dir que els llibres en català són exactament només el 26%. El 26%. Ja veureu amb les xifres que aniré donant que és aquesta més o menys la ràtio de la cultura i de la literatura a Catalunya en aquests moments. Aproximadament la cultura catalana en català ronda entre el 25 i el 30% de la cultura i del consum general de tot el país.